Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts, de fet, com cada matí, ens agrada prendre el pols de l'actualitat tarragonina, també en format d'entrevista. I avui, per presentar-vos una nova iniciativa, un nou festival que arriba aquest proper cap de setmana a Tarragona. De fet, és un festival que es fa, que es promou des d'aquí, des de Tarragona, des de l'Ajuntament de Tarragona. Parlem del TETA, Festival Feminista i LGTBIQ+, de la nostra ciutat. En parlarem durant en els propers minuts amb la consellera Cinta Pastor. Cinta, molt bon dia. Molt bon dia. I amb la cap tècnica d'aquesta conselleria de feminismes, que és la Montse García Biosca. Montse, també, molt bon dia. Bon dia. Doncs la primera pregunta gairebé és òbvia. Consellera, per què aquesta iniciativa? Per què aquesta primera edició del TETA? Doncs mira, era voler visibilitzar justament a la dona, i no només en el dia 8 de març, sinó que sigui molt més extens, val? I ara ens va ocórrer una cosa com aquesta, fer molt de soroll, molta sororitat i molta visibilitat, i sensibilitzar la gent, sobretot. No? Mm-hmm. I el nom també és una mica això, per visibilitzar? Bueno, el TETA... Vol provocar d'alguna manera? Sí, home, el TETA és una paraula que està al diccionari, de tots els diccionaris, és una paraula que ens... Una part del cos de la dona importantíssim per l'amamantament, per l'alletament, qual volem que, si pot ser, sigui als 3 anys, fins als 3 anys que aguantin a donar llet, que és una manera d'estar les dones, els nens, a salp de moltes malalties, i perquè és una paraula que, bueno, una mica que estava de moda, si vols, no? També, per tant, vam dir, mira, TETA, sororitat, Tarragona, sonoritat, TETA, Tarragona, TETA, dos, TETA, pues va, la TETA, no? Tarracó, Tarragona i TETA. Sí, no? Ja està. En qualsevol cas, l'Ajuntament podia haver decidit fer, doncs, potser una jornades, unes xerrades, uns seminaris, i heu decidit aquest format de 2 dies de festival. Això també busca alguna cosa d'anar més enllà d'uns debats i d'unes taules rodones? Busca molt soroll. Com ho expliquem, això, Montse? Busca sí? Molt soroll, no? Busca que sí. La gent s'enteri que tenim, què és el que fem. I busca poder convocar, també, no? Perquè no nos quedamos en Tarragona, sinó en, bueno, todo lo que es el territorio y fuera del territorio, en Barcelona... igual viene alguna entidad de Barcelona, ¿no?, que trabaja con violencia de género. Bueno, visibilizar lo que están haciendo muchas mujeres, ¿no?, desde servicios, desde entidades lúdicas, de sensibilización, también entidades sociales, ¿eh?, porque no solamente nos hemos quedado con las feministas, sino que hemos contado con las entidades sociales del tercer sector. Pues estará Kilómetro Cero, estará La Muralla, estará Epilep, estará la Red Antirracista, por supuesto estará H2O. Bueno, habrá representación de un montón de colectivos donde hombres y mujeres de todo tipo, ¿no?, diverso, pues trabajan también por la igualdad de oportunidades y por la no discriminación, ¿no? Uh-huh. Y luego, pues eso, la unión entre mujeres, que nos hace mucha falta, ¿eh? La sororidad es algo que sí que nos gustaría que estuviera muy presente. Visibilidad, sororidad... I luego participación, no? Mm-hmm. Sí, parlaves, de fet, de diferents entitats, perquè hi haurà una de les coses que hi haurà, és una fira d'entitats. Primer, diguem-ho, perquè em sembla que se m'havia oblidat de dir al principi que tot això es farà dissabte i diumenge al Camp de Mar, i per tant, totes les actuacions, totes les activitats es concentraran al voltant del Camp de Mar. Hi haurà una fira d'entitat, però després també, per exemple, hi haurà un cicle de trobades, no?, amb dones de diferents àmbits sí. professionals. Què preteneu sí. amb això? Bueno, nosotros pretendíamos conjugar las dos cosas, lo que es el espacio lúdico más relajado con también, bueno, pues un espacio de debate, rompiendo un poco la tradición de la típica mesa de debate que nos van a contar lo que hacen estas mujeres. Si tenemos suficiente gente, pues haremos pues una dinámica, ¿no? Y cada mujer o cada grupo de mujeres, porque ahora es un grupo de 6, donde en algunos hay 2 personas de diferentes ámbitos, nos comentarán su experiencia, sus dificultades y también sus logros, que son muchos, porque están aquí mujeres que han hecho unas tareas súper interesantes y súper importantes, cada uno desde su ámbito, y yo creo que todas merece la pena que se visibilicen y se pongan de relieve, ¿no? Uh-huh. Mundos algunos muy masculinos, otros no tanto. Bueno, ya lo iréis viendo. Y luego, aparte, pues también queremos la canción, ¿no?, y los monólogos. Creemos que traemos a gente interesante, gente que se está abriendo camino, otras que ya están más consagradas, ¿no?
però bueno... Ara parlem més de la part d'espectacles, no? De la part lúdica, no? Aquesta de la música, dels concerts i també dels monòlegs, però des del punt de vista d'aquesta taula que li dieu on som i què fem, no? Això ho fareu el dissabte al matí. Aquí hi ha algunes dones realment molt destacades, no? El seu àmbit professional. En vols destacar algunes? Bueno, a mí me parecen, todas me parecen muy interesantes, todas en general. Pero, por ejemplo, te diré que un sector que yo no conocía mucho es el sector de la cerveza. Y sin embargo, aquí va a venir una mujer que es la presidenta de una asociación donde reivindican también ese papel masculinizado de, bueno, no solamente de la cata, sino también de la creación, ¿no? Como de la producción de cerveza. De la producción, exacto. Eso, por ejemplo. Luego está también la emprendeduría de, bueno, Clos Galena es una mujer muy consagrada, ¿no? Pero es una mujer también en un mundo muy masculino, ¿no? En todo el tema de la hostelería, bueno, y en este caso sería la bodega, ¿no? El mundo rural, que es muy importante y se nos olvida muchas veces, que son mujeres muy invisibles que están allí trabajando duro, ¿no? Y que pues están intentando sacar adelante producciones como empresa o como pequeñas empresarias. La universidad ha de estar presente, ¿no? Y luego el activismo, Elena Terán es una mujer activista de la red antirracista que, bueno, no siempre tenemos oportunidad de sacarlas. Y el feminismo es muy amplio. Y también tenemos una mujer trans, una mujer muy interesante, que viene de Barcelona. Yo la conocí hace poco en unas jornadas y realmente me impresionó mucho su historia y me gustó mucho lo que puede también trasladar y transmitir, ¿no? Se llama Clara Palau. Mm-hmm. Tot això serà, com dèiem, el dissabte al matí. Després, més al vespre i a la nit, no, Cinta? Hi haurà la part més lúdica, la part d'espectacles, en què també la dona és protagonista fonamental. Exacte. El que volem és que es puguin fer les coses a la vegada. Val? Hi ha, a més, un canguratge, un servei de canguratge gratuït. Mm-hmm. És a dir, que les dones que vinguin acompanyades, o els pares que vinguin acompanyats amb els fills, poden deixar els fills al canguratge, al servei, mentre ells van aprendre alguna cosa, no? Aprendre d'aprendre, no de tomar, sinó d'aprendre, que és el que volem, no? Que la gent anem allí, ens divertim i aprenem coses i sabem i sapiguem tots què és el que tenim a la nostra ciutat, no? I un servei que porta tants d'anys treballant i que cada dia està millor, que cada dia millora. Llavors, bueno, per això anem al carrer. Per això anem al carrer i no només un rato, una estona, com era el que et deia del dia 8 de març. Ja ho vam anunciar el 8 de març, vam dir que aquest any no volíem que el 8 de març només quedés en un dia. Volíem que quedés a molts dies i vam demanar sobretot l'ajuda a vosaltres, els periodistes, perquè ens féssiu molt soroll, perquè ens ajudéssiu amb aquesta gran batalla que tenim amb els homes, no? amb les violències dels homes. Presentar-vos tots els serveis. També tenim un servei d'atenció a l'home que és importantíssim. Pensem que és fonamental que hi hagin serveis que puguin dedicar-se a l'home, perquè hi ha algú que els hi pot haver dit a casa, a la feina, el que sigui, escolta'm, vas una mica potser passat o qualsevol cosa, no? I aquest home reaccioni i vulgui ajuda. Hi ha psicòlegs, homes que estan allà intentant ajudar i intentant donar el cop de mà a en qui, en definitiva, el feminisme, no? A la dona, no? Mm. Entre els noms del festival, permeteu destacar el d'una tarragonina, no? L'Agnès Busquets, sí, va venir a la presentació del festival i que ja actuarà. Aquí també la complicitat, m'imagino, no? De buscar gent de casa i coneguda, mediàtica. Clar, està clar, sí. Ella farà un monòleg. Sí. Per què l'heu convidat? Per algun motiu en concret? Perquè és de Tarragona i perquè té projecció pública? Bueno, jo penso que una mica per les dues coses, no? Perquè d'una manera, quan va venir a la presentació quan va ser la pregonera de Santa Tecla, no hi havia festa, com aquell que diu, i vam dir, anem a fer alguna que hi hagi festa, no? Ja que ha sigut la pregonera, que vingui a ser pregonera una dona que té potència, que té molta sororitat fora, no? Uh-huh. I que, a més, ja ens ha fet una festa aquí a Tarragona que la pobra no va poder lluir massa. I, bueno, vam sortint-se'n, sí. L'Agnès Busquets actuarà fent el monòleg el diumenge al migdia. Abans, però, com dèiem, el dissabte a la nit, Montse, hi ha més la part lúdica, no? Sí, a la tarda. Dissabte a la nit, i més amb el temps que fa ara ja, és temps de concerts i de música, no? A qui heu convidat? Mira, hemos invitado... No, a la nit empieza a las 4:30, la parte más, como si dijéramos, más lúdica, ¿no? Un monólogo de Lola Vendetta,
que es también una mujer muy consagrada, que tiene, ella nos va a hacer un monólogo, pero es una mujer que tiene muchas, muchas vertientes, es escritora, bueno, y pinta, incluso ¿no? cantante, pinta, y, dibuja, sí, sí, pinta. Dibuja, por supuesto, tiene ahí un, la imagen de Lola Vendetta es, ella no se llama Lola, ¿no? Pero sin embargo es la imagen que mucha gente conoce. Luego viene un grupo de mujeres que se llama las XL, son unas mujeres muy potentes que conocimos, bueno, por internet, nos parecieron muy interesantes. Y bueno, yo espero que guste a la gente. Habrá una sesión de magia de una mujer maga que se está... En un món també molt masculinitzat, muy ¿no? Muy masculinizado, y es una mujer pues que tiene bastante presencia a nivel estatal. Estará también una mujer local, Olga Pes, una cantante, cantautora. Y luego ya entramos con las Balkan Paradis, que ya es un grupo de 10 mujeres de Hospitalet, súper interesantes, y Judith Nederman, que bueno, ya se presenta sola, ¿no? Judith, la hemos tenido otras ocasiones aquí y nos, pues eso, también queríamos que estuviera presente en el festival. El festival, consellera, és d'alguna manera la culminació, no sé si utilitza aquesta paraula, de la política de feminismes i LGTBI que han volgut dur a terme des de fa 3 anys? Jo penso que aquest servei ha funcionat fa molts anys i que funciona cada dia més, perquè per l'equip que porten, per l'equip que són. És un equip molt potent, pràcticament la Montse, jo no sé com ho fa tot això, perquè la veritat és que és the best, o sigui que, però és així, no? I bueno, és les seves ganes, el seu empeny al carro i tirar endavant, no? Llavors, jo penso que això s'ha d'aprofitar, no? Quan tu tens la sort d'arribar a una conselleria amb aquesta disposició, amb aquestes ganes de treballar, amb aquesta manera de fer, doncs, bueno, l'únic que has de fer és ajuntar-te, sumar esforços amb elles i tirar endavant. Jo penso que no acabarem mai, perquè, per desgràcia, ojalà poguéssim dir demà passat això s'acabarà, no? Intentar que els homes entenguin que aquest camí no és el camí adequat a una igualtat, ja no demanes més que una igualtat. Ja no parlem, mira, si vols, ni de sostres de vidre, ni de... Només aquest respecte, no? Si això s'aconsegueix amb el temps, doncs estarem encantats, perquè el que no pot ser és que hi hagin les morts que hi ha. No pot ser, això és gravíssim. No pot ser que hi hagin les violacions que hi ha. No pot ser. Yo, si me permites, sí, quiero hacer un recordatorio que este fin de semana ha habido 2 asesinatos. Sí, sí, és una... Tremendo. Malauradament, i ara parlo segurament com a periodista, comença a deixar a vegades a ser notícia molt important, perquè dissortadament n'hi ha tants, no? Es produeixen amb tanta assiduïtat, i aquesta és una, és una crítica que hauríem de fer, o una reflexió que hauríem de fer els propis mitjans de comunicació. En qualsevol cas, el festival sí que neix amb la voluntat de seguir, que això no sigui un bolet, sí, i que és la primera edició, però... Està clar, neix amb aquesta d'això, ja et dic, perquè a més ho necessitarem, perquè no... No. Sí. La idea es que se pueda realizar cada año y que este es el primero, pero el siguiente intentaremos poder trabajarlo casi ya en septiembre, empezar a trabajar con entidades que sea también realmente unas propuestas pues mucho más participativas las que llevemos en el al próximo festival. Sí, porque en aquel primer no he pogut contar gaire amb les entitats. No hemos podido porque no hemos tenido tiempo, ¿vale? Lo hemos organizado, se ha organizado más desde dentro. El siguiente sí que queremos que sea más compartido. Sí, perquè aquí, clar, la societat civil a través de les entitats hi tenen moltes coses a dir. Tienen mucho que decir y mucho que proponer de cara a debates de profundidad y a espacios más lúdicos, ¿no? Y de visualización. Hay mucha gente que está empezando a hacer cosas interesantes, tanto a nivel de la música como del teatro, como de, bueno, pues a lo mejor... La pròxima edició contamos con todas estas propuestas. Hem parlat una mica per damunt d'aquesta part més reflexiva, més de debat, més de taula rodona que hi haurà els matins de dissabte i de diumenge, de la part més lúdica i d'espectacle que hi haurà més aviat el dissabte a la tarda i el dissabte a la nit. Hem de recordar, per cert, que totes les activitats són gratuïtes, no? Són totes gratuïtes. I que, de fet, hi pot anar qui vulgui, perquè això és el Camp de Mar i, per tant, no? Lo único... La barra, las barras que haya de bebidas, tiene un carácter solidario. Las entidades que las llevarán son las que de alguna forma se quedarán con el dinero, se repartirá entre todos y todas, porque claro, son mañana, tarde y mañana. Son muchas horas, entonces todo lo que se recoja se lo repartirá entre estas entidades, y la paella
del domingo, también tiene carácter solidario y se dará una entidad de refugiados y refugiadas. Doncs val la pena remarcar també aquest aspecte social, aquest aspecte solidari del festival. Algun missatge per acabar, consellera Pastor, sobre aquest TETA? Doncs que vingueu, que us esperem, que estarem allí totes les que estem al servei, segur, i que no ho dubtin, que hi ha moltes hores per poder passar per allí, i sobretot al dematí recordar que hi haurà més coses d'ensenyament. Habrá concursos, que no hemos dicho. Ah, també, els concursos. Concursos de què? Habrá concursos, bueno, por ejemplo, estos días en Instagram ya va viendo concursos de diferentes libros que nos han facilitado, tanto libros feministas, Lola Vendetta ha facilitado el suyo y hay ganadoras, ya lo he visto en Instagram. Sí, sí. Y luego ahí in situ habrá un concurso con las entidades, ¿vale? Hemos confeccionado una tarjeta donde hay que recoger 6 tetas de colores, formaremos el color del arco iris, y habrá que recoger, cada entidad hará una serie de actividades, la persona que pase por todas recogerá todas las tetas, se le pondrá el nombre en una tarjetita y se hará un sorteo, pues hay varias entradas de PortAventura, hay festivales de Barcelona... Y bueno, hay una casa que ha promocionado, que nos ha ofrecido unos lotes, pues también se sortearán. Molt bé, és a dir, que hi haurà aquest aspecte lúdic també. Y estas tarjetas van por detrás con unas frases feministas estupendas que hemos ido sacando de lo más diverso y bueno... En fi, que hi haurà moltes coses, que hi passeu aquest cap de setmana, aquest dissabte i aquest diumenge pel Cap de Mar, que segur que us trobareu moltes activitats. Recordeu, si voleu, tota la informació, que hi ha una pàgina web, que és el tetafest.com, tetafest.com. Aquí trobareu tota la informació detallada de tots aquests actes que comencen el dissabte, aquest dissabte 4 a les 10 del matí, que s'allargaran fins diumenge a l'hora de dinar amb un munt d'activitats, una vintena d'activitats gratuïtes al Camp de Mar. És el primer festival feminista i LGTBIQ+, de Tarragona, que se celebra, com dèiem, el 4 i el 5 de juny. Cinta Pastor, consellera de Feminismes, Montse García Biosca, tècnica, moltes gràcies, felicitats per la iniciativa, que vagi molt bé i que sigui la primera de moltes experiències. Moltes gràcies. Gràcies. Avui la consellera Cinta Pastor i la tècnica Montse García Biosca ens han acompanyat aquí en directe al Bon Dia Tarragona.